Bé, bona vesprada a tots. Benvinguts ací al Saló Multifuncional, on anem a fer la presentació de l'oficina d'assistència jurídica que anem a instaurar ací en Nules. Sobra dir les grans dificultats que està tenint el sector citrícola i sobretot el xicotet llauraor, el que té una xicoteta explotació, ja no sols per els problemes normals que tenim de falta de rendibilitat o problemes en quant a la possibilitat a vegades inclús de venda del producte, sinó a més tots aquests problemes añadits que ens venen dia a dia, bé siga per la legislació, bé siga per distints factors, com pot ser la prohibició en utilització de certs fitosanitaris o pot ser la prohibició d'algo tan senzill i tan natural que fem així en la nostra terra com és la quema o tantes i tantes problemes que ens van añadint, com se m'està ocorrint ara, per exemple, el tema del quaderno digital. Està clar que podem prendre distintes mesures per a poder formar i informar als llauraors, entre altres podria ser el fer xarles, el fer cursos, el fer jornades, tot això està bé, però sabem que anar a una xarra on t'expliquen moltes coses pot eixir d'allí amb les idees molt clares, però després a l'hora d'actuar la dificultat segueix estant. En Nules sabeu que teníem una oficina de la Conselleria d'Agricultura que tenia en quasi tots els municipis, una oficina comarcal que es deia l'Oficina Comarcal de la Plana Baixa, de la Unitat Territorial de Nules en concret, de l'antiga Conselleria d'Agricultura, Pesca i Alimentació de la Generalitat Valenciana. Sabeu que tradicionalment teníem així dos bons tècnics, dos bones persones, com era Eloi La Higuera i José Luis Espanya, que tant han ajudat al xicotet llauraor i inclús a les cooperatives i a tots els del sector a saber com portar els temes administratius, legals i inclús tècnics que plantejava la citricultura, però sabeu que en el temps, conforme ha anat jubilant-se aquesta gent, en un moment ens varen portar una persona interina per a suplir, que va durar un any, i després varen portar, com tots recordeu, a Fidel. Fidel va estar així amb nosaltres també una temporada. Després, quan Fidel se'n va anar a Vila-real, ja no se va substituir la figura de Fidel i, de fet, després, quan es va jubilar l'administrativa que hi havia, ja van tancar l'OCAPA de Nules. Una OCAPA que feia una funció important en quant a assessorament, en quant al tema administratiu, legal, que podia potser ajudar, i tècnic, que podia ajudar als distints llauradors i que sense aquesta ferramenta que ha passat ara a ser comarcal i en algunes, la més propa que nosaltres dependim, per exemple, que és la de Vallduxó, que ha demostrat que no cobreix les expectatives i les necessitats que té el xicotet llaurador de la nostra població. Des de l'Ajuntament vàrem fer algunes accions al respecte. La primera, per supost, va ser alçar la queixa, alçar la veu davant de la Conselleria, com a que efectivament no estàvem d'acord en el tancament d'esta oficina comarcal que teníem en Nules. Així li ho vàrem fer saber al secretari autonòmic en distintes ocasions, independentment dels escrits formals que vàrem fer, i de fet ens va portar inclús al 2018 a fer una declaració institucional en el ple de l'Ajuntament de Nules reclamant l'apertura per la necessitat que feia l'OCAPA així al nostre municipi. Com això no se va tindre en consideració per part de Conselleria, vàrem anar fent distintes accions, com convenis en organitzacions agràries per a que pogueren estar a temps parcial en la nostra Càmera Agrària per ajudar al llaurador. Vàrem fer intentos de poder tindre algun personal format. De fet, sabeu que vàrem incorporar un tècnic agrícola en l'Ajuntament per a poder ajudar
al llaurador en totes les pegues que pogueren eixir, inclús vàrem intentar fer un conveni en l'OCAPA de la vall per a poder tramitar així les coses i poder-les enviar, la qual cosa també se mos va negar. I bé, al final tenim que la problemàtica cada dia és major, la diversitat en les dificultats tant tècniques com administratives com legals van creixent i bé, arribat un moment, permís d'algun llaurador i permís de l'associació de llauradors, se'ls planteja la possibilitat que des de l'Ajuntament fèrem un recolzament almenys de la part més complexa, que és la part jurídica, i ahir vàrem estar oberts per a plantejar aquesta opció i, de fet, és el que avui anem a presentar. I bé, anant per parts, tinc a la taula, en primer lloc, Pepe Montagut. Ell és el president de l'Associació Independent d'Agricultors de Nules i, en primer lloc, serà ell el que li passaré la paraula per a que ens conti de primera mà aquesta problemàtica. Bones per a tots. El fet és que no tenien que haver tolerat mai els agricultors que ens llevaren l'ascens, us recordareu. No teníem que haver permitit mai que ens llevaren les càmeres agràries, que ens llevaren l'hermandat de labradors, que ens llevaren l'extensió agrària i que ens llevaren després l'OCAPA. És a dir, que hem anat darrere. Permís de Ricardo Gonzalvo, se va ficar en contacte amb l'alcalde i van comentar el tema que nosaltres anàvem comentant i parlant sobre donar-li facilitat a l'agricultor de tindre informació sobre la tramitació de documentació i ajudes, la tramitació d'ajudes o del quaderno digital. Ell va parlar amb David, vam tindre 2 o 3 reunions, més o menys ho vam deixar un poquet clar i hem arribat a un punt en què l'Ajuntament s'ha disposat a ajudar-nos i a recuperar el que és les competències que tenia la Càmera Agrària, en tots els sentits. Encara que des de la Conselleria o des d'on siga ens critiquen o ens diguen que això no pot ser. Anem a recuperar o intentar recuperar aquestes competències. I aquest és el motiu per què espero que l'Ajuntament, a part de tota l'ajuda que ens està donant, quan tinguem que dirigir-nos a Conselleria, que per desgràcia ens tindrem que dirigir, que anem de la mà i no precisament encara de bons amics. Gràcies per la vostra presència. Bé, i per a explicar-nos esta iniciativa, en què va consistir i com va desenvolupar-se, tenim l'Ajuntament de Nules ha comptat en el despatx de Ramiro Navarro i va ser ell el que en primer moment ens explicarà un poquet el funcionament que tindrà aquesta oficina. Bona vespre a tots, buenas tardes a todos. Primero que todo, quiero dar las gracias al Ayuntamiento de Nules, en especial al alcalde, a David García, también al concejal de Agricultura, César Estañol, por darnos la oportunidad en gestionar y constituir y fundar la primera oficina en toda España de asistencia jurídica al agricultor. También a la Asociación de Agricultores Independientes de Nules, a través de Ricardo Gonzalvo, que confió en mí y en nuestro equipo para defender los derechos de todos ustedes. Seguro que muchos de ustedes recordarán con nostalgia la frase que muchos antepasados decían: «Fill, la taroncha es or». La realidad es otra. La realidad es que existe un número de huertos de naranja totalmente abandonados en los campos valencianos y que actualmente la realidad es que nos encontramos inmersos en una grave crisis del sector citrícola. De forma muy breve, he resumido las principales causas que considero que han contribuido a la actual crisis de los productos citrícolas, que ya empieza a manifestarse a partir de los años 80 y que todavía sigue en caída libre tantos años después.
La crisis empieza con la bajada de los precios que provocaron los cultivos masivos, primero en Andalucía y luego en Marruecos por parte de empresarios valencianos en los años 80. Luego las cooperativas, que se constituyen como la gran esperanza de todos los agricultores, pues excepto algunas cooperativas que actualmente siguen en pie, pues tampoco consiguen frenar la crisis al no saber entrar en el mundo de la distribución y al final se convierten únicamente en meras suministradores de las grandes cadenas alimenticias. Obviamente, la crisis está afectada por la globalización y obviamente también por el acuerdo comercial entre la Unión Europea y Sudáfrica en vigor desde el año 2016. Otro factor que influye es la falta de una marca a principios de los 80-90 o una denominación de origen que protegiera nuestras variedades citrícolas, aunque me consta que el pasado viernes se presenta en este mismo local la marca Nuleta y que esperamos que sea un elemento protector y diferenciador de nuestra naranja en el mercado citrícola. Otro elemento, aunque prohibido por la ley como a continuación expondremos, es la proliferación, el avance de la venta a resultas o con el precio a comercializar, en la que el agricultor se le exige que venda su fruta sin fijar un precio inicial. Esta modalidad actualmente está prohibida por la Ley 3/2013. Y en este contexto, pues aparecen las cooperativas, grandes comercios, pues que se aprovechan de esta coyuntura y empiezan a imponer prácticas abusivas al agricultor. El agricultor, con el panorama que tiene, con el miedo que tiene de que la fruta se quede en el huerto, pues tiene que resignarse y aceptar todas estas prácticas abusivas que, como a continuación expondremos, la gran mayoría están prohibidas por nuestra ley valenciana. A lo anterior se añade el miedo que tiene el agricultor a yo no reclame, no pleiteo, porque si no la fruta no me la comprarán. Pero no todo son malas noticias. Gracias a Dios tenemos una señora ley que nos defiende a todos los valencianos. Tenemos una ley, apunten, la Ley 3/2013. Esta ley se aplica y defiende los intereses del agricultor en la compraventa de cosechas de cualquier producto hortofrutícola en el campo valenciano. Es una de las pocas leyes fruto de la positivización de la costumbre en norma. La costumbre, imagino que muchos de ustedes lo sabrán, son las prácticas habituales y normas no escritas que todos los agricultores durante el siglo pasado han ido utilizando y que finalmente se plasman en esta ley valenciana. Además, tenemos una sólida línea jurisprudencial, es decir, sentencias que han ido aplicando los tribunales, las audiencias provinciales, tanto de Castellón como Valencia como Alicante, en la cual se han venido reconociendo la existencia de estas costumbres y derechos en materia de compraventa citrícolas, siempre a favor del agricultor. Finalmente, otra ley, que también es desconocida para muchos de ustedes, la Ley 12/2013 de medidas para mejorar el funcionamiento de la cadena alimentaria. Sin perjuicio que mi compañero Víctor Barres expondrá de forma más abierta los derechos y principal casuística que nos podemos encontrar, sí que detallaré de forma muy sintetizada determinados derechos regulados en esta ley valenciana que protege y defiende los intereses de la parte sociológicamente más débil, que es el agricultor. La ley prohíbe la nulidad de cualquier pacto que imponga el pago de la comisión del corredor al vendedor. Es decir, esta rebaja del 3% que se aplican en los contratos no se le puede imponer al agricultor ni al vendedor. En todo caso, lo debe pagar el comprador. En los contratos a ojo, los riesgos desde la perfección del contrato son trasladados al comprador. Obligación de que todos los contratos sean por escritos y además se registren. Y, como había expuesto anteriormente, prohibición
de los contratos a comercializar a venta o a resultas. Pues bien, en este contexto de dificultad, globalización, competencia con fruta de África y de otros países que producen a un menor coste, prácticas abusivas por parte de los comercios, entendemos desde la asociación y desde la Oficina de Asistencia Jurídica al Agricultor, entendemos que es más que necesario que el agricultor sepa todas las armas, que conozca en profundidad el derecho para así poder hacer frente a todas estas prácticas abusivas de algunos comercios. Entendemos también que por parte de nuestra Oficina de Asistencia Jurídica al Llaurador, uno de los objetivos debe ser el cambiar la mentalidad que tiene el agricultor el que no reclama. Yo no reclamo porque si no se me van a quedar las naranjas en el huerto. Hay que cambiar este axioma, hay que cambiar el miedo que tiene el agricultor y que sepa que va a tener una defensa, que va a tener unos abogados que van a defenderle. La puesta en marcha de esta oficina estratégica atenderá de forma totalmente gratuita a todos los agricultores que estén empadronados en Nules, todos los jueves a partir de las 7 de la tarde en la Cámara Agraria de Nules. La oficina será gestionada por nuestra firma de abogados y que está compuesta por diversos profesionales que cuentan con una determinada especialización en el área del derecho. Víctor Barres, abogado especializado en Derecho Agrario; Dau Frank, especializada en el área de Derecho de la Empresa y Derecho Mercantil; Delia Fernández, abogada especializada en Derecho Procesal Civil; y María Isabel Sangüesa, especializada en Derecho de los Seguros y Responsabilidad Extracontractual. Esta oficina tendrá 4 objetivos. Informar al agricultor, como decía antes, entiendo que es necesario que el agricultor sepa con las armas legales, que conozca con profundidad la ley, para así poder defenderse de las prácticas abusivas de los comercios y que tenga este asesoramiento legal en todos los conflictos y dudas que puedan surgir durante el día a día de su actividad. También, como he dicho anteriormente, resolver todos los conflictos extrajudiciales. Se le proporcionará al agricultor un abogado para ayudarle en la defensa legal extrajudicial en los conflictos que puedan surgir con terceros en el día a día de su actividad. También, pues, la asistencia técnica al municipio también se ofrecerá por parte de la oficina. Asistencia técnica jurídica en lo referente a la creación de ordenanzas municipales, interpretación de reales decretos, normativa autonómica que pueda salir, relacionada siempre con la agricultura y el medio rural en Nules. Y finalmente también entendemos que es fundamental una función divulgativa a través de jornadas informativas y publicaciones anuales que se puedan ir realizando para que todos ustedes, pues, conozcan el derecho con más profundidad. Voy terminando antes de dar paso a mi compañero Víctor Barres. Para mí personalmente, aunque mis padres son profesores, mis abuelos, mis bisabuelos, sí que provienen de familia de agricultores y de alguna forma, pues, es un orgullo el poder poner mi granito de arena y defender a todos los agricultores de mi pueblo. Antes de dar paso a mi compañero Víctor Barres, que entrará a profundizar con la casuística de la ley valenciana, invitarles a que cualquier consulta, cualquier duda, por mínima que sea, les esperamos todos los jueves a las 7 de la tarde en la Cámara Agraria para ayudarles y defenderles. Muchas gracias y buenas tardes. Bé, molt bona vesprada. Moltes gràcies a tots vostès per la seva assistència. Voldria agrair una vegada més a l'Ajuntament de Nules la iniciativa que ha tingut de la creació de l'Oficina d'Assistència Jurídica per als Llauradors de Nules amb la figura del defensor del llaurador, també a l'Associació Independent d'Agricultors de Nules, perquè sabem que són temps difícils per a l'agricultura. Des de fa anys, el xicotet llaurador ha hagut de sortejar una sèrie de dificultats, com ha sigut l'entrada al mercat internacional dels nous països productors de taronja, com Sud-àfrica, el Marroc, Egipte, i que a més ha suposat una alteració de les regles del joc, perquè els controls fitosanitaris per a la taronja d'ací són molt més exhaustius i les exigències en general són majors respecte de la fruita que ve de fora
de la Unió Europea. A més, els costos de producció han augmentat en els últims anys d'una forma exponencial. S'ha creat un quadern d'explotació agrícola digital que molts llauradors no saben a dia d'avui molt bé com funciona i per tant podríem dir que el llaurador valencià està jugant a dia d'avui amb certa desavantatge. I si a tot això li sumem les males pràctiques que des d'alguns comerços i cooperatives han estat portant a terme a l'hora de la compra de la fruta al llaurador, fa que el camp de Nules i en general tot el camp valencià es troba en una situació insostenible. A més, hem de reconèixer que fins avui el llaurador valencià per regla general sempre ha tingut una actitud conformista front a aquesta situació i per això amb la creació de la figura del defensor del llaurador volem donar una ferramenta a tots els llauradors de Nules per a que puguin almenys fer front a les males pràctiques que s'han portat a terme per aquests comerços i cooperatives i que tinguin un suport jurídic. Com ha explicat el meu company Ramiro Navarro, el 2013 es va aprovar la llei 3/2013 de 26 de juliol dels contractes i altres relacions jurídiques agràries de la Comunitat Valenciana i va ser reformada l'any 2019. Una llei que podríem dir que ha sigut garantista dels drets del llaurador, però que no s'ha donat a conèixer el suficient, perquè, per exemple, estic segur que molts de vostès no sabien que la llei 3/2013 prohibís els contractes de compra-venda resultes o a comercialitzar. Tots sabem el que és un contracte de compra-venda de taronges a comercialitzar. Es tracta d'un contracte amb un preu indeterminat, on no es pacta un preu concret, sinó que depèn única i exclusivament de la voluntat del comerç que compra la taronja. La disposició addicional segona d'aquesta llei diu que aquells pactes en què l'agricultor persona física cedís les facultats de disposició sobre la collita al comprador a canvi d'una retribució indeterminada estan prohibits. I què passa si jo firme un contracte en un comerç que em compra les taronges i en lloc de fixar un preu de compra-venda diguem que el preu serà comercialitzar? En primer lloc, aquest pacte seria nul, encara que aquest contracte estigui assignat per el llaurador. I la següent pregunta seria, si el pacte a comercialitzar és nul, aleshores quin preu hauran de pagar-me per aquesta collita? La disposició addicional segona de la mateixa llei diu que se tendrá por precio cierto del contrato el que se recoja en el Observatorio de Precios de los Productos Agroalimentarios de la Comunidad Valenciana para la variedad objeto del contrato en la semana en que se produce la recolección o la media de estas si fueran varias. Ja sabeu que totes les setmanes... Pots repetir-me aquest parrafet últim? Sí, claro. Diu, se tendrá por precio cierto del contrato el que se recoja en el Observatorio de Precios de los Productos Agroalimentarios de la Comunidad Valenciana para la variedad objeto de contrato en la semana en que se produce la recolección o la media de estas si fueran varias. Clar, això per regla general la gent ho desconeix, però ja sabeu que totes les setmanes l'Observatori de Preus de Productes Agroalimentaris, que depèn de la nostra Conselleria d'Agricultura, publica un llistat de preus de productes agraris. Doncs bé, si jo he signat un contracte de compraventa a comercialitzar, podré exigir la nulitat d'aquest pacte i que em paguen la fruta al preu que marcava la Conselleria d'Agricultura la setmana en què es va portar a terme la recol·lecció. Però és que a més d'això podré acudir a allò que s'anomena AIACA, que és l'Agència d'Informació i Control Alimentaris, que depèn del Ministeri d'Agricultura. I podré denunciar que el comerç que m'ha comprat la fruta ha incomplit aquesta llei 3/2013 amb aquest pacte a comercialitzar i podrà, en virtut del mecanisme sancionador d'aquesta llei, sancionar el comerç en multes que podrien arribar fins als 3.000 euros per incloure aquest pacte. I què passa si aquesta compraventa s'ha fet de manera verbal, no n'hi ha un contracte per escrit? En aquest cas el mecanisme seria el mateix. Podríem exigir que ens pagaren la fruta al preu que havia establert la Conselleria i a més en aquest cas
El fet de no formalitzar un contracte per escrit suposaria una infracció greu que comportaria una multa de fins a 5.000 euros per al comerç. Recordeu que una de les principals característiques de la llei 3/2013 és l'obligatorietat de formalitzar tots els contractes de compravenda agraris per escrit, sempre que el preu del contracte s'estime que no vagi a superar els 2.500 euros. I d'aquesta forma ens permetrà acreditar quins són els compromisos assumits per les parts i quins són els drets que cadascun ha adquirit. Un altre dels principals problemes que trobem avui en dia en les relacions entre els llauradors i els comerços són les rebaixes per destrio. Ja sabem que normalment en els contractes de compravenda de cítrics o de qualsevol producte agrari sol pactar-se una rebaixa en el preu, perquè es preveu que des que signa aquest contracte de compravenda fins que es porta a terme la collita, hi haurà una part d'aquesta collita que no serà apta per a la comercialització, perquè no reunirà les condicions de qualitat o les condicions fitosanitàries que es requereixen. I això és el destrio, o el que es coneix també com a rebaixa o descuento, merma. I la pràctica habitual, tant de comerços com de cooperatives, és que recolecten tota la fruita que els interessa, la porten a l'almacén, fan la maquilla i no informen al llaurador dels quilos que consideren destrio fins a l'hora de fer la liquidació. Hi ha sentències que mantenen que aquest destrio sí que hauria de practicar-se a l'almacén perquè moltes voltes la fruita té defectes interns que no es podrien detectar al moment de la recol·lecció. Però inclús en aquest cas hauria d'avisar-se al llaurador per a que estiguera present i que acceptara o no aquest destrio. I una vegada més, la llei 3/2013 ha establert uns límits a la rebaixa per destrio. En el cas en què entre el llaurador i el comerç es vulgui establir un percentatge de rebaixa per destrio, l'única modalitat de venda que es permet és el que es diu compravenda tot comptat, que és una modalitat de compravenda al pes. Així s'expressa l'article 21.2 d'aquesta llei que diu: si el precio se conviene con una baja, ya sea porcentual o sobre la cantidad del fruto, la venta serà necessàriamente tot comptat. I afegís, la baja no podrà exceder del 5%. En la venda tot comptat, el comprador està obligat a recollir tots els fruits que dona l'arbre. I sobre la totalitat d'aquests fruits es podrà aplicar una merma de fins al 5%. Però quin és el problema? Que al llaurador sí que li interessa aquesta modalitat de compravenda perquè s'assegura que recol·lectaran tots els fruits, però als comerços i a les cooperatives no. El que a ells els interessa és exigir una mínima qualitat que normalment es medeix per el calibre de la fruita. I per això també són habituals els contractes que s'anomenen de venda a calibre, on les parts ja estableixen un calibre mínim que ha de tindre la fruita per a que es consideri apta per a la seva comercialització i, per tant, que pugui ser recol·lectada pel comprador. Però, com hem dit, només podrà pactar-se una merma en el preu o la quantitat del producte si el comprador es compromet a recollir tots i cada un dels fruits que dona l'arbre. En la venda a calibre no es podrà pactar cap tipus de merma, perquè el comprador només està obligat a recol·lectar aquells fruits que complixen amb tots els requisits pactats en el contracte. De manera que si a l'hora de fer el destrio a l'almacén es donen compte que han recol·lectat fruita d'un calibre inferior o superior al pactat perquè han fet una collita a estall, serà problema del comprador i es considerarà que aquesta fruita és apta per a la seva comercialització, perquè el comprador ha tingut la possibilitat de fer la selecció quan la fruita es trobava a l'arbre o inclús fer una selecció abans de carregar la fruita al camió. Però mai es podrà acceptar, no es podrà pactar un contracte amb una merma quan no es faci una venda a tot comptat. Per això són importants també els vales de recol·lecció, perquè en el moment en què s'entreguen i estan signats per la part compradora i la venedora, en cas de discrepància en els quilos que s'hagin recol·lectat, haurem d'atendre'ns a allò que signarem en el moment de la recol·lecció. D'altra banda,
molts agricultors acudeixen també a nosaltres per problemes relacionats amb el pagament del preu, la forma del pagament o els plaços. I així hem de distingir entre dos compraventes, la compraventa a ull i la compraventa al pes. Quan es tracta de compraventes a ull, tradicionalment es paga un preu alçat, al comptat, però l'article 6 de la llei 3/2013 permet que el pagament es pugui fer aplaçat sempre que així figure de manera expressa en el contracte de compraventa i sempre per escrit. Recorden que no es permeten els contractes de compraventa verbals. Però és que, a més, la data de pagament no podrà superar en ningú cas els 30 dies després de la firma del contracte de compraventa. No de la recol·lecció, sinó des de la firma del contracte. Això en les compraventes a ull. En canvi, en les compraventes al pes, el preu es determinarà per unitats de pes o quantitat, és a dir, a tant del quilo. I què passarà si no es diu res sobre el preu en el contracte de compraventa? Que com es consideraria una compraventa a resultes, que hem comentat abans, i que havien dit que estaven prohibides, per a fixar el preu hauríem d'acudir a l'Observatori de Preus dels Productes Agrícoles de la Comunitat Valenciana. I en aquest cas també podrà pagar-se el preu al comptat o fer un pagament aplaçat, però sempre que consten per escrit totes les dates del pagament. En aquesta ocasió, el pagament no podrà excedir d'un mes des de la recol·lecció, no des de la firma del contracte, com en les compraventes a ull. En els dos casos, això és molt important també, si no es pacta el contrari per escrit, s'entendrà que el preu que s'ha pactat no inclou els impostos indirectes que graven la compraventa. És a dir, que el preu fixat en el contracte és sense IVA, si no s'ha pactat el contrari per escrit. Hem de tenir en compte que l'incompliment en els plaços de pagament per part del comprador suposa una infracció greu en matèria de contractació agrària i que pot comportar sancions des dels 5.000 euros fins als 100.000 euros per aquest incompliment. També es donen molts problemes en algunes campanyes en què els comerços i cooperatives no respecten els temps de la recol·lecció. Hem de recordar que sempre hem d'incloure en el contracte el temps de recol·lecció que hagin acordat en el comprador. Però si no s'ha fet, el comprador igualment estarà obligat a recollir els fruits en les dates habituals per a cada tipus de varietat o dins dels 7 dies posteriors a que el llaurador li comunique per escrit que vol que es procedisca a la recol·lecció. Però si així i tot la part compradora es nega, com ha passat en algunes campanyes, que no volen recollir la fruta perquè ja no els interessa o perquè ja no es pot exportar o per qualsevol altra causa que no estigui justificada, el llaurador podrà resoldre el contracte i podrà vendre aquesta collita a un tercer sense perdre el dret a ser indemnitzat en concepte de danys i perjudicis. I bé, per si foren poc els problemes als que s'han d'enfrontar els llauradors valencians, com ja sabran, a partir d'enguany serà obligatòria la presentació del quadern d'explotació digital, que amb la publicació del Reial Decret 1054 del 2022 del Ministeri d'Agricultura va establir el sistema d'informació d'explotacions agràries i ramaderes i de producció agrària i el quadern digital d'explotació agrària, per tal d'unificar la informació que rep l'administració pública dels agricultors, dels ramaders i de les empreses del sector agrari per a possibilitar, entre altres coses, el compliment de la PAC. En aquest quadern s'hauran de facilitar les dades generals del cultiu de cada parcel·la agrícola, les dades de producció a nivell de cada parcel·la, els tractaments fitosanitaris que s'han portat a terme, la fertilització, els recs, la collita que s'ha comercialitzat, les analítiques que s'han fet, etc. I tot això de manera digital, a través de programes informàtics, això sí, gratuïts, que facilitarà el Ministeri d'Agricultura, però que entenem que no serà un treball fàcil per a molta gent, sobretot per a la gent més major que no està habituada al món digital i que bé, que nosaltres tractarem d'ajudar-los i d'informar-los de totes les novetats al respecte.
I bé, com poden observar, hi ha infinitats de supòsits i situacions en les que es poden trobar en el seu dia a dia com a llauradors i que requereixen d'un coneixement jurídic especialitzat en la matèria. I per això els convidem a que utilitzen a partir d'ara aquesta oficina d'atenció jurídica del defensor del llaurador, ja no només com una ferramenta per a resoldre les controvèrsies en les que es puguen trobar, sinó també a modo preventiu, per a que puguen resoldre els dubtes que tinguen, per exemple, abans de signar un contracte o durant la recol·lecció, ja que des de l'oficina estarem encantats d'atendre'ls i de poder ajudar-los. I bé, avui no podrem atendre preguntes, però com ja els he anunciat, el meu company Ramiro Navarro, estarem a la seva disposició tots els dijousos, a partir del proper dijous dia 13 d'abril, a les 7 de la vesprada, a la Càmera Agrària de Nules. Moltes gràcies. Bé, encara que està clar que avui l'acte és per a presentar l'oficina que anem a obrir, sí que se permetirà que se facin preguntes en quant al funcionament de l'oficina, no preguntes d'assessorament, perquè per això estarà a partir del dijous de la setmana que ve l'oficina oberta per a tots vostès per a que puguen anar a preguntar i a que se'n solucionen aquests dubtes. Així acabarem el que és l'acte de presentació amb les paraules del nostre alcalde David Garcia. Bé, de forma molt breu, perquè avui l'important és que parlaren els advocats, que són el cos i el cap de l'oficina d'assessorament jurídic i els que van a fer tota la feina al respecte. Ho han dit ja dues voltes persones que han intervingut, però Ricardo ho tinc que dir, perquè és cert, no és una medalla que ens tinguem que penjar l'Ajuntament, perquè no és una idea que sorgís nostra, és una idea que me dona personalment Ricardo en una excursió que fem a uns camps de cultiu que té i que passem un matí parlant de problemes d'agricultura i me planteja diferents solucions i entre altres va plantejar la idea de poder davant d'aquestes circumstàncies que patiu, d'aquestes rebaixes del destí del 3%, dels contractes que se fan de fraude de llei i que moltes voltes, encara que la llei ens recolze, s'accepta aquesta realitat com, és el que hi ha, no és així. M'he de plantejar el poder ficar en marxa aquesta oficina que vam comentar dins de l'equip de govern i en seguida César com a regidor d'Agricultura va veure positiva en el recolzament i l'espenta de l'Associació Local de Llauradors i el seu president, i en seguida vam buscar a veure quin era el despatx del territori, evidentment a poder ser de Nules, que poguera conèixer aquest assumpte i en seguida vam pensar en el despatx de Ramiro i els seus companys, que de seguida, en la primera reunió que vam tindre, ja vam veure que n'hi havia un to potencial per a aquesta oficina tinga una utilitat real i al final l'utilitat és que el llaurador de Nules estiga defès i que no hi hagi ningú que pisoteja els drets que teniu, que estan reconeguts per la llei i que no n'hi ha que inventar-los, estan. I que de fet han comentat que ells ja, en algun cas que han pogut dur del despatx en aquestes circumstàncies i demés, ja de forma molt ràpida han pogut solventar alguns dels temes que així han comentat. Dia abans que sentia Vicent, mentre parlaven l'advocat i Vicent ha dit no sabia ningú això, pese que està en la llei, n'hi ha, evidentment, ningú tenim que saber, ni sabem totes les lleis que ens afecten, és impossible. I inclús aquestes de les que dependim o dependim de vosaltres com a productors. Per tant, no n'hi ha que saber-se les lleis, per això estan ells, que se les saben, han demostrat que se les saben i ara estan a partir del dijous dia 13 d'abril a la vostra disposició en la Càmera Agrària per atendre-vos de forma individualitzada, que cada un vagi en la seva circumstància, en la seva preocupació, en el seu problema i ells ja donaran el tràmit pertinent per a defensar els vostres drets. És una oficina flexible en el sentit que s'ha organitzat en una idea en què creiem que poden ser les problemàtiques, però potser quan a partir d'això que comencen a anar les problemàtiques són altres. Ens adaptarem i s'adaptaran a el que el llaurador necessite. I evidentment de moment han ficat
una vesprada dels dijous, però si veiem que se desbordarà, pues, a lo que faci falta, no? Però que aquesta oficina pues, és per a vosaltres i pense que serà molt útil per als veïns del nostre municipi. No? Així que agrair de nou pues, a l'associació, no? A Ricardo, a Pepe, a tots els que pues, han tingut en consideració aquesta idea i que a més pues, sempre estan donant idees per a defensar el llaurador del nostre municipi i esperem, pues, com deia abans, que aquesta oficina que se fica en marxa el dia 13 pues, siga útil i es comencem, no? a plantar batalla a aquells que de forma constant i continuada se salten les lleis, els vostres drets i això pues, no se pot permetir. No? Hi ha que defensar pues, la dignitat del llaurador i també aquesta és una forma molt concreta de defensar aquesta dignitat. Així que bueno, a això li donarem pues, tota la promoció possible perquè al final el llaurador s'entere de que té aquesta ferramenta, a través de l'associació sé que s'està fent pues, publicitat i també els agrairia, no? que estan avui així, que segur que se n'hauran anat en un poc una idea més clara de lo que se vol fer, pues, que puguen ajudar a fer d'altaveu i que no n'hi hagi cap llaurador de nules que se quede, pues, podem tindre aquesta ferramenta gratuïta sense aprofitar-la. No? Penso que tenim que aconseguir-ho, no? que qualsevol llaurador del poble aprofite aquesta ferramenta i li tragam tot el suc possible a aquests bons advocats que, a més de bons professionals, pues, estan implicats en el tema, creuen en la defensa del llaurador i des del primer moment pues, en entusiasme van agarrar el participar en esta oficina. No? Així que donar-los les gràcies a tots per que estan en la taula, a vosaltres per assistir i ara, com dia César, pues, quan acabe, si algú vol fer alguna pregunta, evidentment, avui no és el dia encara de resoldre els temes individuals, és a partir del dijous 13 en la cambra, però qualsevol dubte que consideren que poden plantejar, pues, així estarem o estaran per a resoldre. Moltes gràcies.